Just en els primers freds, petits freds i els primers vents de finals d'estiu-tardor, que neteja l'atmosfera, a més, els camps de l'arròs que estan segats, la llum brilla. La tardor és la millor, perquè encara tenim un dia prou llarg, la llum és bona pràcticament a totes hores del dia, encara no ha entrat la llum grisa de l'hivern, a més, als ports encara tenim reserves com la Fageda dels Ports, que és un lloc que, per la llum i per la pròpia vegetació, que és la tardor, quan s'ha d'anar a fotografiar. Si el delta en si és un lloc únic, diferent, aquàtic, pla, molt viu de colors i molt viu de paisatge, justament hi ha un parèntesi que és la Punta del Fangar, que és una península immensa de sorra, que sembla un desert, en unes dunes molt grans naturals que es mouen pel vent, molt sinuoses, que tenen formes fins i tot femenines, i que està presidit pel far del Fangar. Tot això fa que configuri un paisatge únic. Fora del delta dels ports tenim la reserva de Cebes, a Flix, que és un lloc... és increïble. És com una altra bombolla d'oxigen que trobes allà, a la vora del riu. És un lloc per als que mos podria caure una mica lluny del delta. La reserva de Cebes, a Flix, és un lloc ideal per a visitar. La família és un aliat indispensable. La família o t'ajuda o no t'hi dediques, perquè no pots compaginar un tipus de feina que és en solitari moltes vegades, que són hores, que són dies fora de casa. Sempre m'han acompanyat, sempre m'han recolzat i fins i tot voldrien continuar en aquest estil de vida. Vull dir que és indispensable la família.